Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament, en una setmana plena d'activitats marcada per el desenvolupament de la sessió plenària a Estrasburg. La sessió plenària era important, però hi havia unes quantes notícies de l'entorn polític europeu que ens has fet estar molt a l'aguait. Ens hem quedat molt alleugerits després de conèixer el resultat de les eleccions en els Països Baixos. Afortunadament, no s'ha produït aquesta pujada tan gran que s'esperava de part del partit de l'extrema dreta, xenòfob, i a més hem tingut la sort de poder celebrar aquesta gran pujada, aquest gran resultat dels nostres companys dels Verds, decisius per evitar que l'extrema dreta entrara en el govern, poder fer-se amb el govern dels Països Baixos. Una bona notícia. I també altres notícies internacionals molt importants, com la decisió del Parlament d'Edimburg, del Parlament escocès, de posar en marxa el procés per a un nou referèndum d'independència. Sens dubte, uns temps molt importants que estem vivint així en la Unió Europea. I ja posats en la sessió a Estrasburg, s'han tractat coses molt importants, algunes d'elles impulsades per el nostre grup. Per exemple, s'ha aprovat un reglament per a marcar la traçabilitat dels productes càrnics. Què vol dir això? Doncs que amb aquest reglament podrem evitar sorpreses com les que se van trobar aquells que pensaven que estaven menjant mandonguilles de vedella i després resulta que la carn era de cavall, aquell terrible afer que es va denunciar i que, sens dubte, recordareu. Es tracta de protegir al consumidor i de marcar que allò que estem consumint és el que realment se'ns diu que estem consumint. També s'ha aprovat, i nosaltres hem col·laborat moltíssim, un reglament per a que les empreses que estan important els anomenats minerals de sang, és a dir, minerals de països que estan en conflicte, hagin de provar, hagin de registrar que aquests minerals no han estat obtinguts a canvi de participar en el conflicte i no han estat obtinguts ajudant algunes de les dels bàndols que estan cometent assassinats o que estan en guerra. Això afecta naturalment sobretot a les importacions, per exemple, de la República Democràtica del Congo, on la situació és molt sagnant. Qüestions importants, també hem conegut per fi la sanció, una sanció exemplar que va anunciar el president del Parlament Europeu, l'italià Antoni Tajani, a aquest i parlamentari polonès que se'ns dubte avui en els mitjans de comunicació que va fer aquelles miserables manifestacions absolutament intolerables contra les dones, dient que eren inferiors, etcètera, etcètera. Una sessió exemplar, la més alta en l'història del Parlament Europeu, 30 dies sense cobrar la dieta i 10 dies d'expulsió. Jo calculo que seran uns 11.000 euros de repercussió monetària. Ens hem quedat un poc esperant més, esperant una expulsió que no es pot, segons el reglament del Parlament. Però reflexionem, el més greu és que si aquest senyor està així és perquè centenars de milers de polonesos el van votar. I això ens hauria de fer pensar. I no vull acabar sense fer una referència a aquest tractat que demà, 18 de març, farà un any que va signar la Unió Europea amb Turquia. Un tractat miserable per el qual renunciava al seu paper, la seva obligació d'acollir a les persones refugiades i decidia tancar les fronteres i retornar-les a Turquia. Això li ha donat a Turquia molt de poder, s'ha vist aquests dies en l'afer amb Holanda, li ha proporcionat un material de xantatge i sobretot les persones que estan sent retornades a aquest país se troben en una situació desconeguda. Gràcies a aquest acord, el compromís que tenia la Unió Europea de recollir refugiats només s'ha complit en el 14%. Nosaltres hem tornat a demanar en Estrasburg que aquest tractat de la vergonya s'anul·li, que la Unió Europea assumisca les seves responsabilitats i defenga els drets humans i els drets de les persones refugiades, o que voldrien ser refugiades. I això són les notícies i els comentaris des d'ací, des de Brussel·les, des del Parlament Europeu. I, naturalment, abans d'acomiadar-me, per a tots aquells que esteu celebrant les falles, les primeres falles com a patrimoni de la humanitat, passeu-ho molt bé, ens ho mereixem, ha sigut una gran victòria i ara que cal és aprofitar-la. Molts valencians que estem ací a Brussel·les, les senyorem, no podem tirar petardos, no tindrem falles, no tindrem passacarrers, però ja us puc assegurar que este cap de setmana molts menjarem bunyols. Una abraçada.